Nova concentració del món de la cultura a Cardedeu com a mostra de rebuig per les mesures preses pel govern de la Generalitat amb la suspensió de l'activitat cultural a Catalunya. Representants de diferents sectors del món cultural van encapçalar una marxa silenciosa que va començar al Teatre Auditori de Cardedeu i va finalitzar a la plaça Sant Corneli. L'escenògraf Josep Castells, l'actor Oriol Genís i la cantant Damari Gelabert, entre d'altres, van ser les cares visibles que van carregar amb una clau de més de 3 metres de longitud, reclamant que s'obrís novament la cultura. Entenem que el tema del Covid és un tema complicat i complex, no? Però el que no tenim tan clar és que les coses que es fan es facin amb la suficient, diguem-ne, participació del sector, es tanca o s'obre o es fa no sé què sense comptar amb la gent, i a més no s'avisa amb suficient antelació. Esperança n'hi ha de que, clar, se n'adonin d'això, de que realment tothom està fent un esforç econòmic perquè les mesures sanitàries estiguin presents. El públic va al teatre perquè té ganes d'anar-hi. Fa poc he estat fent una cosa i la gent ha vingut. El 50% d'aforament, s'omplia el 50% d'aforament. O sigui, hi ha una necessitat d'anar-hi al teatre i de mínimament restablir la relació social, no? En el teatre se suposa que tothom amb mascareta es fa la separació i, en canvi, doncs, altres espais, que no ens hi ficarem amb això, de fet, aquí estem segurs que s'ha fet amb molta serietat, tant per part de l'administració com per part dels mateixos teatres, com per part dels mateixos actors i del públic. Més d'un centenar de persones vestides de negre i en rigorós silenci van seguir la marxa fins al centre del municipi. Allà, un total de 8 representants de diferents professions lligades al món de la cultura van llegir el manifest sol·licitant l'obertura immediata de teatres i sales, a més d'una millora substancial en les ajudes destinades a la crisi del sector per la Covid-19.